Pues la panxa de l'avió, Què va fer? que, escolta, se va obrir això, jo pensava que se matava el tio, i va caure tota l'aigua i se va apagar el foc. Hola, com està? Qué arreglada vas. ¿Qué vens? ¿De tocar? Sí, das. Das, xica, a veure si te fas un novio d'allí i resulta que te poses a parlar en castellà. No passa res. En la nostra família som molt oberts. Acceptem fins i tot estrangers. Sense anar més lluny, ella va estar eixint en un xiquerà de Montfort, no? Podem canviar de tema, papà, eh? Algú te reclama, filla. Crec que no, eh? Hola, Hola. ja és casualitat trobar-nos així. Tinc la lleugera sospita que te coneix, Elia. Que no penses presentar-nos él? Com a mínim, este no és das. No és ningú, només és un conegut. A veure si és un acosador. Què va? Assetjador. Ah, ho confirmes? No, dic que la paraula correcta és assetjador. És una broma que tenim ella i jo. A que sí, Elia? Filla, que això de tenir un acosador no és cosa de broma. Llévate cuidado, eh? Que no és un assetjador, només és un visitant molt insistent. I què visita exactament? Tens una família molt simpàtica, Elia. Disculpeu, però puc unir-me a la celebració? Claro, chico, venga. Sí, venga, senta. Doneu-li cervesa, sí. El meló. ¿Quién se acuerda del meló? És de veres. No se nos ha olvidado el meló. Sí, gràcies. Sempre igual. Jo vaig a fer meló. Jo tinc fam. Està molt bé. Jo una mica i tornar, perquè no diguin, no me llamo. Sí, ja. D'ensayar. Allò és d'ensayar.